españolizar a los alumnos. ¡Baja la luz! ¡Y al chaval jove, a estudiar y cap a fora a trabajar! I hem partit de Can Xic, hem arribat fins aquí, hi ha hagut de tot, les crítiques, les planyideres, i estem aquí amb les sardines i amb la gent. Jo crec que estem molt contents perquè cada any, de mica en mica, es va ajuntant més gent i al final aconseguirem que aquesta no sigui només una tradició de poca gent, sinó una tradició de molta gent.